Isabel, estic encantat de poder parlar amb tu. Tinc una proposta. He seguit els apunts d'Aristòtil i vull anar cap a l'oest per donar la volta al món per arribar a l'illa i per poder comerciar, perquè sigui més ràpid, perquè estic cansat i tinc que pagar als portuguesos. Tu estàs boig. La terra és plana. No, perquè jo crec molt en Aristòtil. Aristòtil diu que la terra és redonda. No et donaré els diners. Bueno, tindré cada dia el que em dones, no cal saber. Ja han passat 7 anys i Colom segueix existint. Si no ho dones avui, no ho sabrà. Ho has aconseguit. Et donaré els vaixells per població. Colom, com arribarem a l'Índia si no es veu terra? No sé, jo crec que tinc que anar cap allà, i suposo que arribarem cap allà per l'oest. Qui sou? Som els indígenes. Estem a l'Índia, no? Dona Isabel, hem arribat a l'Índia. Anant cap a l'oest, hem donat la volta, hem arribat a l'Índia i hem fet comerç. Hi ha gent, hem deixat la gent per impedir-los. Els pensaven que eren déus, ens ho han donat tot. Les armes, el menjar... Hem descobert la patata i el cacau. Felicitats. Ja està.